No és una emergència real, són agents de la unitat de platges de la Guàrdia Urbana que està rebent un curs per dur a terme rescats dins el mar. Practiquen amb diverses embarcacions, però sobretot amb una llanxa anomenada Guaita, amb la que patrullen a diari. Ja fa tres estius que existeix aquest servei, que va néixer per donar suport des de l'aigua a les funcions que duen a terme la sorra, però que alhora ha de fer front a moltes d'altres situacions. L'embarcació, al fer el patrullatge normal de cada dia, de 10 a 20 hores, es pot trobar que hi hagi algun banyista que es trobi en situació de perill. Per això estan ells també, per poder ajudar aquesta persona a treure-la de l'aigua. Són incidents doncs, de gent, sobretot en dies de mala mar, que la gent doncs, dintre de la zona de banys surt a banyar-se, però es cansa, es fatiga i són principalment els incidents que més ens hi hem trobat. Només l'any passat van rescatar una dotzena de persones que es trobaven en una condició molt crítica. Per això és important que segueixin una formació continuada que els permeti ser els més efectius possibles. Indudablement, la franja aquesta del litoral, dels 200 metres respecte a la costa, és possiblement on estadísticament es produeixen una quantitat més grans d'accidents. Qual pues, el cos de la Guàrdia Urbana a Barcelona ha d'estar adequadament preparada i fer front a aquestes circumstàncies que sovint, sobretot en aquestes èpoques, s'estan donant aquí a la costa. Por favor, hombre d'agua, por favor. En el curs aprenen a rescatar persones. A la rei. Però també embarcacions que cal portar fins a port a causa d'alguna emergència. Per evitar-les, a l'hora d'endinsar-se al mar, es recomana comptar amb els coneixements adequats i prendre totes les precaucions.